Manix Mandiola ha tancat el seu cicle a l'Atlètic Balears. Ha dirigit 89 partits, ha aconseguit una permanència i ha fet dues vegades campió de Lliga. El tècnic d'Eibar es va acomiadar ahir dels jugadors a la seva tornada a Palma després de l'eliminació davant el Cornellà al play-off d'ascens a segona divisió. Mandiola, que va arribar a l'entitat el mes de febrer del 2018, ha posat fi a la seva etapa al club de la Via de Cintura, que ha aconseguit, com dèiem, una permanència i dos campionats de Lliga. L'ascens ha estat, això sí, la seva gran assignatura pendent. L'ascens, el maleït ascens, ha estat la gran pedra en un recorregut que Manix Mandiola va iniciar el 5 de febrer de 2018, quan el club va anunciar el seu fitxatge per intentar salvar l'equip del descens a tercera. Un dia més tard va ser presentat i el seu missatge va començar a deixar empremta a l'Atlètic Balears. Yo por lo menos he venido con mucha ilusión, mucha carga de energía positiva y si sumamos a lo que ya el equipo tiene, yo creo que el objetivo se conseguirá. El veterà entrenador va obrar el miracle i el conjunt blanc i blau va salvar la categoria el 13 de maig, després de guanyar l'Ebro en un final de temporada taquicàrdic. Hemos tenido que volver a sufrir el segundo tiempo, pues hemos sabido sufrir, hemos hecho tener la cierta hacer el gol y bueno, y a partir de ahora pues a disfrutar. A gaudir, sí. Un any ple d'espines va deixar pas a dues temporades molt diferents. Amb un projecte ambiciós i ple d'estabilitat, Manix Mandiola es va posar al volant d'un equip que va conquerir dues lligues de manera consecutiva. Ganar siempre es difícil y ganar un campeonato de una liga de 20 equipos y ganarlo pues tiene su mérito, ¿no? Eso ya nos lo atribuimos, pero bueno, ahora esto te da, no sé si es premio, pero por lo menos a seguir sufriendo, ¿no? Y ya pues disfrutaremos esto un par de días, pero tenemos que ir pensando ya en premio gordo. Però la felicitat mai no va ser plena. Una vegada darrere l'altra l'Atlètic es va estavellar amb la fase d'ascens i després de caure a Màlaga el tècnic va dir prou. Yo personalmente no me sentía capaz de seguir capacitado para seguir generando ilusión a la gente. Entonces yo a Patrick le dije hace tiempo, oye, lo mejor es que yo, como acabe este año, subamos o no, me vaya. Un adeu meditat i madurat que deixa un gran forat a la banqueta de l'Atlètic.